Família, ja sabeu que la sopa de farigola és un clàssic de la cuina catalana. I, de fet, té uns orígens molt humils. I avui els combinaré amb el tirabec, que és de la família dels pèsols i, a part de que té molta fibra i proteïna, es menja tota la tavella. I, a diferència dels pèsols o les faves, la seva temporada és molt i molt curta. Per tant, no la deixis escapar. Bona família, ja heu vist que hem fet una versió diferent d'aquesta sopa de farigola que estem tan acostumats. Avui li hem ficat tirabecs, tu. Vinga, família, cuideu-vos i aprofiteu ara que és temporada de tirabecs.